Comença per el final. Alguns tenen molta habilitat per llegar als programes, jo ja no dic la Sexta, els mitjans de comunicació, alguns pues, tenen molta facilitat per llegar, se dediquen a crear ambients mediàtics que moltes voltes, quan afortunadament després els jutges tenen els assumptes, pues, afortunadament tot el que mediàticament ha vingut donant-se acaba arxivat o acaba exonerat. Per tant, bueno, pues, primera qüestió. Segona, el decret se dicta perquè, evidentment, ahí hi ha un expedient que se presenta en una denúncia, en un juzgat, i la forma de relacionar-se en un juzgat és a través de la personació. En aquests moments no hi ha ninguna denúncia ni querella de la Fiscalia, ni no res, és una mera tramitació de diligències d'investigació. I per tant, l'únic que hi ha en aquests moments és la denúncia mediàtica de certes persones, les que la majoria de seues denúncies han sigut arxivades. Per altre costat, l'únic que tinc que dir-li és que aquesta denúncia que s'ha interposat, ningú dels actes que s'han dit este alcalde, ni ningú dels funcionaris ni dels consejals han fet res en contra de ningú informe jurídic o tècnic. Sempre han complit acords que tenien els informes favorables. Per tant, difícilment pot haver un delicte de prevaricació quan l'autoritat que ha pres l'acord, en aquest cas pues, el plenari de l'Ajuntament o la Junta de Govern o mitjançant algun decret, en ningú cas ha hagut una situació prèvia en la que haver una advertència d'incompliment de la legalitat. Això per el que respecta a la prevaricació. I en el que respecta a la situació mediambiental, doncs mire, este ajuntament no és el que contrata exclusivament en la empresa de Bornassa, ni este ajuntament és el que dona els permisos de funcionament. És a dir, este ajuntament, si la empresa, la conselleria que és la competent, haver revocat els permisos o haver tancat l'empresa, pues, evidentment no podríem contractar, però aquesta ajuntament contrata en una entitat que té tots els permisos i que l'autoritat que té que controlar-la no diu res. Mire, senyor Caldera Muñoz, anem a veure, no hi ha res pitjor que no està un acertat quan parla. Primera, la Fiscalia Anticorrupció, vull recordar-li que aquí és l'únic que l'ha mentat en segut ustens, perquè se'm van anar a presentar la denúncia fa any i mig, ustens, a la Fiscalia Anticorrupció. Vull recordar-li que la Fiscalia Anticorrupció s'ha inhibit d'aquest tema perquè no veu corrupció. I ho ha passat a la Fiscalia de Zona d'Elx, que és una fiscalia ordinària. Per tant, per favor, si no volem faltar la vida, comencem a parlar en certesa. No hi ha corrupció en ningú tema d'aquest assumpte perquè la investigació ha anat a una fiscalia ordinària i l'únic que està dins d'aquesta fiscalia en tràmit és l'averiguació de si hi ha un delit de prevaricació i de si hi ha un delit mediambiental. Per tant, vostè, el tema de la Fiscalia Anticorrupció, són vostès que l'han buscat per dir que estava en la Fiscalia Anticorrupció, però la Fiscalia Anticorrupció s'ho ha sacat de damunt. Segona, estem, per tant, en una actuació administrativa que jo dic a vostè que és fals, que hi hagin hagut informes en contra. Vostè confundeix el que ha sigut els pagaments d'un contrat que estava vençut i que, mentre no se feia una altra contractació, que sí que la va fer aquest ajuntament, pues, se té que seguir per aquest transcendència anterior. És una qüestió purament administrativa i vull dir-li que aquest criteri d'oposar-se, que va ser el del senyor interventor, que teníem anteriorment, els mateixos expedients havien dos informes favorables de dos habilitats nacionals també, com era el tesorer i com era la secretària general. Per tant, aquesta corporació ha pres els acords en el respaldo dels informes tècnics oportuns que corresponia. En ningú cas estava ahí parlant-se d'altres qüestions que merament la burocràtica de pagar quan un contracte està vençut, i això és una cosa totalment legal. El tema mediambiental, bueno, ni estava, ni se li aguardava mentre estaven fent els pagaments, el que ara se diga que estaven fent activitats mediambientals il·legals i estaven pagant, però ja sabeu, és mentira. És que el tema mediambiental, la denúncia, ha vingut en posterioritat tots els pagaments, per tant, no podia haver un dolo ni podia haver una mala intenció d'estar pagant res quan no se sabia
que podia ser que estara en una situació irregular a Bornassa perquè tenia els permisos de la conselleria i estava registrada com a empresa gestora de residus. Que, per cert, vull recordar-li que aquest assumpte està en un recurs per part de l'empresa i encara no s'ha dit l'última paraula en els assumptes judicials per part de que tingui que interpretar si els permisos estan en vigor o no per part de Bornassa.